i a mantenir realment una bona qualitat de vida. Estem molt contents d'aquest acord perquè hi haurà una gran oportunitat per als nostres pacients amb malalties cròniques del cor. Clàssicament, als malalts amb malaltia crònica del cor se'ls ha restringit la capacitat de fer exercici i, en canvi, en els últims anys hem sabut que un exercici controlat i monitoritzat pot ser de gran benefici, aportant un valor exponencial al tractament que ja es fa en aquests pacients. Per tant, el poder tenir aquesta col·laboració amb els gimnasos DIR i tenir espais i tècnics professionals que saben prescriure activitat física d'acord a les necessitats i a les limitacions d'aquests pacients, conjuntament amb els nostres professionals, és una oportunitat única per millorar la salut de tots els nostres malalts. Aquest conveni, doncs, jo crec que té una amplitud molt gran i que ara s'inicia, doncs, amb que persones, doncs, que han estat tractades a l'hospital, doncs, puguin acabar la recuperació, doncs, en un dels centres nostres i així ens poder fer el seguiment de com evoluciona, no? Nosaltres posem a l'abast de totes aquestes persones la nostra expertesa, la nostra experiència de llarg recorregut amb l'exercici físic. Per tant, posem al seu abast els nostres espais perquè aquests pacients puguin venir a fer tant aquesta rehabilitació de la seva situació de salut, diguem-ne, com la seva prehabilitació, és a dir, persones, doncs, que hagin de ser sotmeses a una operació puguin realment abans preparar-se perfectament perquè l'èxit d'aquesta operació sigui total. L'activitat física l'entenem avui com un element imprescindible de les nostres vides, de les vides de tota la població sana, però especialment de la població malalta, dels pacients, que els ajuda realment a la seva recuperació i que els ajuda d'alguna manera a mantenir-se actius i a millorar realment la seva qualitat de vida. Per tant, creiem que aquest conveni entre l'hospital i el DIR pot ser un origen de col·laboració i d'ampliació d'una vida saludable a la ciutadania primer i després especialment als pacients.